El Bages presenta una geodiversitat important que ha fet que al llarg de la història tots els seus habitants hagin desenvolupat activitats relacionades amb aquest medi natural. Avui, en el nostre viatge, unirem, atenció, geologia i gastronomia. La falla d'aquí surt la falla del Mig Món, on es va plegar les capes de roca. Quan es van formar el Pirineu, doncs es van crear una sèrie de capes en forma de V-baixa. I això, doncs, amb les galetes, hem volgut representar això, la V-baixa aquesta invertida del doblament de les capes de roca. Això és una galeta, una pasta seca, pasta de te, que en forma de V-baixa, i, bueno, quatre tipus diferents, amb xocolata, amb coco, i després hi ha dos d'ametlla amb textura diferent, o sigui, la pasta que porta l'ametlla és diferent. No, això ho presentem en una caixeta i van totes variat, va un sortit variat d'aquestes quatre classes diferents de galetes. Jo amb la d'ametlla, a mi m'agrada més l'ametlla. La nostra segona parada ens porta a mig camí entre Manresa i Sallent. Som al restaurant-hotel Mas de la Sala i aquí el seu xef, l'Ignasi Sala, és el creador d'un dels postres del Geoparc. L'hem anomenat el postre de la Séquia de Manresa perquè ens passa molt a prop d'aquí, perquè considerem que és un actiu turístic de primer ordre, que a més travessa el Bages de nord a sud, i el postre està composat una mica el que és el Pla de Bages i el Bages en si, amb una galeta garrapinyada que representa el subsòl del Bages. Després fem del mató de Montserrat, però que en aquest cas està fet aquí a Cabrianes, que també és un poble veí d'aquí. Fem un mousse, un semifred de mató, que representa la sal que tenim aquí, com a conca minera que és, i del mar antic que hi va haver-hi en aquestes contrades. Després hi fiquem una galeta que representa el curs de la séquia, allargada, una reducció de moscatell fet d'un celler de la veu del Pla de Bages, que representa l'aigua, i després ho reguem amb una mica de vi dolç de la llum, i tot plegat fa un conjunt molt maco. No fa gaire es va crear una associació de cuiners, els fogons gastronòmics del Bages. Precisament, un dels seus objectius és aquest, potenciar els productes del nostre territori i, a més, si podem fer venir gent perquè ens visiti conjuntament, és fantàstic. A través dels fogons gastronòmics del Bages, que tenim una col·laboració amb el Consell Comarcal, se'ns va proposar que a les jornades de la Setmana dels Geoparcs Europeus ens van proposar de fer als restaurants de l'associació uns postres referent al Geoparc. Ho vam exposar amb els diferents restauradors i va ser ben acollit.
No se sabia ben bé com havíem de fer-ho, però com que el Bages és una comarca molt diversa, no podíem fer tots els restaurants al mateix postre. Vam donar carta blanca als restaurants i pràcticament el que es va fer és, dintre de la seva zona d'influència, el que és representatiu del Geoparc, transformar-ho en un postre. I precisament per això nosaltres fem la séquia. I a part d'aquesta mousse de mató de Mas de la Sala, ens trobem el crep de mató i avellanes de Can Ladis o la tosca de Mura de Cal Carter.